En el capítol anterior... Hola, sóc el Pelús Pepet. He arribat a la conclusió que us estimo molt. Au, hosti, aquí teniu les retallades per dormir. Jo no sé el que em dic, Estivi! Prou. No perdis els nervis. ¿Cuál es mi habitación? Aquí, en aquest pis, parlem només en català. I tu no en parles de català. Montilla tampoco sabe mucho. Mentiroso! Va al congrés de mòbils? Sí. Nosaltres el portem. Tachan! Però què és això? El quirobús, la millor manera d'aprofitar el material dels quiròfans que hem tancat. Vinga, cap al congrés de mòbils. Què? Que vols 45 pipes per any treballat? I una merda! Segons la nova reforma laboral, te'n toquen 20 i gràcies. El govern encara no ha pagat els 759 milions. Quines mesures prendrà la Generalitat? Bé, doncs, és que tinc una reunió molt important amb el meu professor de pilates, ho sé. Ho veuen? Aquesta noia no està preparada. Explicar incoherències no és fàcil. ¡Violencia! ¡Silencio! Centrem-nos en la nova operació. L'operació Esquirol. Una operació contra la gent que treballa els dies de vaga? No. Contra els nens de P4 de la classe dels esquirols. Qué gustito, qué placer estar en la cocina. Hola, familia. Hoy vamos a hacer una receta alemana que va muy bien para adelgazar. Sobre todo para adelgazar el poder adquisitivo. Se trata de los presupuestos generales del Estado al ajillo. Para prepararlos, lo primero que vamos a hacer es coger las partidas de sanidad y educación y las partimos por la mitad. Que ya lo dice el nombre, partidas. Al partir un beso y una... Cogemos y al puchero. A continuación, cogeremos los impuestos y les añadiremos una pizca levadura. ¿Sabes por qué, no? Para que suban bien. Todo dentro del puchero, ahí, impuestos, levadura, y lo batimos bien. Batir. Es imprescindible tener un par de huevos, pero no normales, no. Un par de huevos cuadrados, como los que tenemos en Moncloa. Ahí, un huevito, otro huevito, papuchero. Y para terminar, 14 cucharadas de miel, una por cada comunidad autónoma, para que los recortes pasen mejor. Seguro que ahora hay un listo que dice, oye, que he dicho 14 y son 17. Tranquilo, listillo. ¿Sabes qué pasa? Que Euskadi y Navarra no necesitan miel, porque comen aparte. Sí. Y Cataluña tampoco, porque se lo traga todo sin problema. Sin problema. Ajo y agua. Eso que no falte. Y para acabar, lo último. Ahí está, el detallito. Una hojita de menta. Esa. ¿Para decorar? No. Para hacerme un mojito. Que con la que está cayendo hay que tomárselo con alegría. Sí, amigos. Madre mía, cómo huele. Riquísimo. Eso ya tiene que estar. Vamos a ver. Lo cogemos con cuidado y con fundamento. Y aquí están los presupuestos. Que si quieres, te los comes. Y si no, también... se siente. Sí. Eso es lo que tiene, amigos, la mayoría absoluta. Sí. Ahora, con cuidado, lo cogemos siempre con el pañuelo, con el trapito y lo metemos en el horno. Ahí, con fundamento, cuidado. 5 minutitos. Ahí, ya está. Rico. El conejo de la Lole. ¡Sí! Vaya, pues parece que esto ya está. Espera, Mariano, no tan rápido.
sea que esté crudo. ¿Crudo? Pero si huele que alimenta. No, el que lo tendrá crudo seré yo en Andalucía, como saque los presupuestos antes, ¿eh? Así que, mi hermano, lo dejamos un poquito, nada, unos minutitos. Quien dice unos minutitos, dice un mes, ¿eh? Que las elecciones están al caer. ¿Pero un mes? ¿Pero se van a quemar? ¿Los presupuestos? No. Los españoles cuando los vean. Con fundamento. Ingredients. Una partida de sanitat, una partida d'ensenyament, llevat per impostes, 2 ous quadrats, 14 cullerades de mel, all i aigua. Nano, una altra ració de llamàntol pel senyor Adelson. Jo preferiria una hamburguesa. Doncs una hamburguesa de llamàntol. I vol ketchup? No, gràcies. És més, si li agrada, aprovarem per llei que l'hamburguesa de llamàntol sigui declarada Patrimoni Nacional. Això també m'ho ha promès l'Esperança Aguirre. Vol que li torni a llepar les sabates una mica més? Li ha quedat una mica de pols. No pateixi, ja estan bé, gràcies. Senyor Adelson, això és insuportable. Digui'm què vol que faci i ho faré. Però, sisplau, porti l'Eurovegas a Catalunya, li ho suplico. Sap què podria fer? Autoritzar les corrides de toros. Toros? Collons. És delicat, però... Que caram. Viva la fiesta, eh? Ole! És broma. Disculpi. A vegades em surt la meva vena d'humor jueu. Esclar, vostè és jueu? Com no hi havia caigut abans? Senyor Adelson, li presento la Pilar Rola. És tan espavilada i tan sionista que a Catalunya la coneixem com la llesta de Schindler. Vinga, Pilar, fot-li un d'aquests rotllos que em fots a mi sobre Israel, va. Shalom! Escolta, Artur, es pot saber de què va tot això? L'has de convèncer perquè porti l'Eurovegas a Catalunya. Però si tu ja li has ofert tot! Però jo no tinc els teus arguments. Ah, no m'ho puc creure! Això és degradar la figura de la dona! Escolta'm, Pilar, jo m'he baixat els pantalons. Tu bé podries abaixar-te els fums. Vinga, va, sense manies. Diu que vostè sap moltes coses sobre Israel. Doncs sí! Sobretot des del punt de vista geopolític. La qüestió és que, si vol, li puc ensenyar la terra promesa. Escolti, abans que sionista, catalana, polièdrica i mediàtica, sóc una dona! Li queda clar? Té el seu telèfon mòbil? Mira, quins records. Us en recordeu quan érem nosaltres, els que hi manàvem? Jo em sento més inútil que el Saura al tripartit. Una mica de respecte. És el Saura. Sí, és que ara que estic sense feina he vingut a fer un vermut amb un amic. Però no trobes que això és molt friqui? Què dirà la gent? M'és igual. El meu ficus és un ésser viu. No, sí, jo li deia el ficus. Que trist. Nosaltres que havíem estat polítics importants i mira ara com ens hem de veure. Tu i jo vam ser importants al partit. Tu i jo vam ser el terror de Madrid. Tu i jo vam ser consellers d'Interior. Però això ho vaig fer una mica millor. Vale, m'he flipat. Nosaltres tres vam estar al tripartit. A tots nosaltres ens van fer el llit. Adéu als anys de glòria. Ara ja són història. Només podem passar l'estona aquí al bar. Al bar, al bar. Al bar, al bar.
al bar. A mi ja no m'hi volen per ser diputat. Almenys el PP i jo tenim lloc al Senat. Jo hauria pogut arribar a presidenta. Aquest és un bon xist, deixa'm-la apuntar. Que lluny que queda aquell 2003. Tot semblava possible, ja no en queda res. El passat cruel ens vol arrossegar. Ens han deixat de banda i avui som al bar. Al bar, al bar. Al bar, al bar. Al bar, al bar. Al bar. Que trist. Hem acabat com a joguines trencades. Ei, no us desanimeu. Segur que el futur encara ens depara una carrera política brillant. Xist. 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 Xist! Ai, segur que vols que li diguem nosaltres. No seria millor buscar una ajuda fora, un psicòleg, algú, Miquel? Roger, som els seus pares, és la nostra obligació, per favor. Va, que... Fill, hem de parlar. Que jo no he jugat als diners, que segur que ha estat la dona de fer feines. No, no és això. Miquel, sisplau. És que el teu pare i jo... Mira, t'hem de parlar d'un tema que la veritat és una miqueta... Una mica. A veure, fill, escolta'm un moment. Tu ara t'estàs fent gran, I aviat veuràs que el món no és ben bé com te l'imagines. Que hi ha coses que són veritat i hi ha coses que són mentida. I com ets una persona adulta, doncs et mereixes saber la veritat de les coses i no que t'enganyin com un nen. Què voleu dir? Doncs que... A veure, la qüestió és... Tu saps que aquí a casa som de Convergència. Sí, esclar, perquè volem el dret a decidir, no? Independència! No, seu aquí, seu. D'això volíem parlar més o menys. A veure, ara que ja ets gran, has de saber que Convergència... A veure, que les coses no... A veure, Catalunya... Que Convergència no és independentista, ja t'ho he dit, tu! No és exactament això. No, sí que és això, Roger, sí que és això. El nano de poder ho entendre, ja no té 8 anys. Mira, nen, l'independència és una entelèquia. Serveix per cridar i per fer el ploramiques, però el que compta és la realitat de cada dia. Era el meu somni! Era el nostre somni! Home, no et flipis, nen, el meu somni era anar a les Maldives. I el meu era tenir un Ferrari. Tu vols pitjors pares del món? No, va. Ei, Arnau, si algun dia ho havies de saber... El col·le ja m'ho havien dit, però jo no m'ho volia creure. Però, Arnau, tu no vas sospitar gens quan van pactar amb el PP, fill meu. Em vau dir que Convergència era un partit responsable i que havia de pactar amb el PP perquè era el que tocava. Roger, aquest nano, de veritat, li costa retenir les coses o té algun problema? Molt bé. I la transició nacional i tota la pesca, què? Home, Arnau, això t'ho vam dir per mantenir-te la il·lusió, fill meu. Ai, per favor, va. Deixeu-me, que vull saber res de vosaltres. Roger, deixa-la, ara s'ha d'anar fent la idea. Doncs ara em faré d'unió. Sí, o igual sí que hem de trucar un psicòleg o una cosa. No, farem una altra per tu. Fer joies en càpsules de cafè no és orfebreria ni reciclatge. És síndrome de Diògenes. Perdoneu, però algú ho havia de dir. I després, l'interrogatori d'Iñaki Urdangarín a Polònia. Buenos días. Diego Torres, él y solo él. Ay, todavía no, me he liado, perdón. Buenos días. M'agrada conèixer altres vides, però sense perdre la meva. I amb aquest anfitrió mai se sap.
no et dispareu a la cara, que me l'acabo d'exfoliar. Xicots. Hombre, Osama Bin Laden, l'home més buscat del planeta. I mira que per trobar-lo només calia buscar les pàgines grogues de Botabat i ser una mica observador. D'això, i no t'avorreixes tot el dia tancat en aquesta casa? No. M'esperava un cap de setmana apassionat. A Bin Laden li agrada sortir a córrer. Llàstima que el seu concepte de sortir estigui molt limitat. Hola! Hola! Adéu! Vinga, braços amunt, Vin, braços amunt, que fem aire. Que fem aire i el traiem, a poc, vinga, que fem aire, molt bé. Volia saber si un home com ell tem alguna cosa. Què li fa por l'home més temut del planeta? Ui, una por. Que se m'acabi el tint per la barba. Doncs et queda molt bé, no? Ai, que tonto. Ai, deixa, home. Toma. No siguis tonto, ara. Home, va. Una altra ocupació del líder d'Al-Qaeda és enregistrar discursos per atemorir els enemics. Compatriotes, recuperarem els territoris de l'Islam des de Turkmenistan fins la Junquera. Ah, i tenyirem de sang tot l'Occident. Fa cague, oi? Home, no sé què dir-li. El missatge era clar i contundent, però amb un parell de retocs podia ser molt més eficaç. Americans, se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Que passi... Que passi la Mabel. Que passi la Mabel. Benvinguts al club. Benvinguts al club. Avui ens acompanya... el Joan Re. El Joan Re. El Màrius Querol. El Màrius Querol. Americans, se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. No sé, em veig poc orgànic, no? El meu anfitrió dedica la resta del dia a mirar-se, i jo estava neguitós. Hi havia una cosa que no podia estar-me de dir aquell home. Escolta'm, Vin, que podem posar al Barça? El Barça? Avui juguem al Madrid, és el clàssic. El Barça? Sí. El Barça? El Barça és impur! El Barça és el dimoni! El Barça, Piqué, Shakira, Waka Waka, Chiqui Chiqui, Digueu-me perspicaç, però en Vin no semblava gaire disposat a veure el partit. Arribats a aquell punt, vaig tenir clar el que havia de fer. Escolti'm, és la Casa Blanca? Sí? Prengui nota, sisplau. Camp Bin Laden sense número. Sí, Abbottabad. Sí que és ell, sí? Està aquí amb mi, que no el sent. Sí, escolti'm, una cosa. Em podria dir què fa el Barça?